Bé, tornant al que estava dient, de la meva experiència, jo vaig a començar fa ara, més de 10 anys amb zero experiència, no tenia ni idea, només vaig buscar com poder col·laborar en la traducció dels programes que jo gastava i, per tant, tenia moltíssims errors, no tenia ni idea de terminologia ni de forma d'adreçar-se a l'usuari o a la màquina. Això és molt un poc específic i, clar, quan uno comença no té per on, o sigui, si no coneix les eines, no té per on anar a començar. Jo, per exemple, em vaig basar en la guia d'Estil de Softcatalà, que és, la vaig prendre com a referent, que són unes recomanacions sobre com començar a traduir un projecte de programari, del que siga, lliure o privatiu, per a que, bueno, està ideada per a que la gent tingui una base i totes les traduccions siguin més o menys homogènies en català i que no n'hi hagi moltes variacions de terminologia, estil de traducció i tal. És una guia, és el nom ho dic, no són normes ni és una obligació, és un recull de recomanacions. Jo em vaig basar en això i a poc a poc vaig anar agafant experiència, involucrant-me en altres projectes i al final, després de més de 10 anys traduint, doncs, tota aquesta experiència involucrant-me en projectes de traducció lliure m'han donat, bueno, experiència en dos àmbits que vull destacar, que són el de la traducció de programari, que considero que és una espècie de nínxol entre cometes. No és un nínxol la traducció de programari, però prou específica, ja parlarem d'això ara més endavant. I també experiència en el funcionament de les comunitats de voluntaris, de quins rols n'hi ha i com s'organitzen, perquè són la base de la traducció del programari lliure i del seu desenvolupament. De fet, al llarg de tots aquests anys ha començat a involucrar-me a poc a poc en molts projectes i així en la meva pàgina de membre de Softcatalà tinc una llista dels projectes que més o menys activament estic col·laborant o mantenint o coordinant a dia d'avui. Qualsevol pot accedir a la nostra pàgina de membres, de tots els membres de Softcatalà, si aneu a l'adreça de dalt i podeu veure en què coses treballa cadascú. Bé, llavors, en la traducció del programari, lliure en concret, dic que és un sector que és molt específic o que és un nínxol entre cometes perquè bàsicament considero que té una terminologia tecnològica molt concreta i que a voltes és difícil d'adaptar. Per exemple, paraules molt tècniques com token, hash o checksum, proxy, socket, són conceptes que en català potser encara no estan assimilats o traduïts o no tenim una paraula concreta per a dir-ho i sempre n'hi ha dubtes de es deixa tal qual o es tradueix. Llavors, les eines que existeixen, com per exemple la llavor que fa el TermCat, que és molt important perquè adapta molta terminologia a la nostra llengua, o l'Octomod, o les memòries de traducció de Softcatalà, que penso que el Marc ara parlarà un poc d'això, són eines indispensables no només per a qui comença en la traducció de programari, sinó per a tots els traductors que necessiten una base de coneixement per a poder avançar o resoldre dubtes. I aquestes eines són indispensables. I també penso que és molt específic perquè és un sector dins de lo específic que és molt ampli. No només perquè, bueno, tens, o sigui, depèn del dispositiu al que vulguis traduir. Pots traduir a aplicacions d'escriptori, de mòbils, de tauletes, de rellotges, pots traduir a aplicacions web, pots traduir documentació d'aquestes aplicacions, que al final són manuals d'utilització. Vull dir que la plataforma varia tant i en cada plataforma el tipus de traducció varia per l'espai disponible en pantalla o pel que siga. I a part d'això, cada aplicació és un món. Pots tindre una aplicació d'edició d'imatge que té un vocabulari molt tècnic o una aplicació de vocabulari relacionada amb l'edició de vídeo o d'edició 3D o de sistemes d'informació geogràfica o cercadors web que també tenen la seva pròpia manera els seus termes i les seues paraules. Per tant, vull dir que és un sector en el que es pot especialitzar no només en la traducció de programari, sinó en la traducció d'un tipus de programari en concret. I això dic que és una espècie de nínxol, perquè a mi, per lo menos, em sembla que n'hi ha moltíssima varietat i no tot el món pot dedicar-se a traduir generalment qualsevol aplicació si estàs enfocat, per exemple, en un tipus d'aplicació mòbil d'edició de vídeo, per exemple. Són sectors un poc específics. Jo, com a persona que no té formació acadèmica universitària en traducció, desconec si n'hi ha graus o cursos o el que siga de traducció aplicada a les tecnologies.
I per això dic que és molt important tindre experiència i conèixer les eines disponibles per ajudar als traductors, perquè al final és molt important tant l'experiència com la comunitat, com poder preguntar-li a la gent com es fa això, com es fa allò, tindre o coneguts o gent que ja sàpiga com traduir certes aplicacions, certs programes o que creï eines per a facilitar les traduccions. Per això, per exemple, vull insistir també en la comunitat de programari lliure, que la comunitat és bàsicament qui sustenta un projecte de programació, no només a nivell de traducció, sinó a nivell de correcció d'errors i de millora del codi, de tot. O sigui, ja hem dit al principi de la presentació que un programa de programari lliure, doncs, l'usuari el crea i puja el codi lliure a internet per a que qualsevol el pugui gastar, un altre corregeix un error, un altre aporta una traducció o amplifica una funcionalitat que no havia, no? I al final va creant-se a poc a poc una comunitat de voluntaris que en el seu temps lliure aporten el que poden aportar al projecte per a fer-lo gran, no? I és quan es crea una comunitat d'usuaris relacionada amb un projecte. I és una de les coses més importants del programari lliure, perquè un programa, no n'hi ha una empresa darrere que es dediqui a marcar les pautes, sinó que són els propis usuaris normalment debatint o normalment posant-se d'acord en certs termes, no? De quin objectiu volen, no? L'organització de la comunitat, en concret de traductors, és molt important. Ja volia parlar de com s'organitzen aquestes comunitats de traductors. Normalment, una persona que... Bueno, normalment, un projecte comença en tres rols diferents que potser no estan creats des del principi, però s'acaben creant ràpidament, que són el rol de traductor, el rol de revisor i el rol de coordinador, no? Cada projecte s'organitza d'una manera i, depèn de la mida, doncs, n'hi hauran més rols o menys. També n'hi ha els proofreaders o els checkers o els managers. Però normalment, si comenceu a traduir un projecte, començareu com a traductors base, que són la gent que agafa les strings originals, no? Les cadenes de text que poden ser frases o paraules o paràgrafs o el que siga del programa i aporta la traducció a la nostra llengua d'aquest tros de text, d'aquesta cadena. Després, quan ja tens prou experiència, pots passar a ser revisor de la traducció, que en principi un revisor no ha d'aportar traduccions, sinó que ha de revisar que les traduccions que ja existeixen doncs no tenen errors gramaticals o ortogràfics o encaixen bé en l'aplicació, no? A nivell de provar l'aplicació i veure que els textos no se'n van de la pantalla o que sí, o que un títol correspon a un títol i un botó correspon a un botó. Aquest tipus de revisió, que depèn del projecte, els revisors poden fer revisió gramatical i ortogràfica i després els proofreaders poden comprovar que tot es veu bé en l'aplicació, no? Ja depèn de com de gran és la comunitat. I per últim estan els coordinadors, que són normalment els usuaris que van notificant les necessitats de traducció o les fites que s'han aconseguit o quina part és més important de traduir que altra i van organitzant els traductors i els revisors. Donen també els permisos als usuaris per a que puguen ser o revisors o traductors. I són bàsicament qui du cap avant, no?, la traducció. Poden ser coordinadors d'una llengua en concret o de tot el projecte de traducció, ja dic, depèn de la mida del projecte. I ahir vos ha posat captures de dues plataformes de traducció de les més conegudes, que són el Transifex i el Crowdin, el de la dreta és el Crowdin, i assenyalant quins rols normalment n'hi ha. El Transifex són molt bàsics, coordinador, revisor i traductor, i en el Crowdin ja n'hi ha més, doncs, el propietari del projecte, el manager, proofreader, no? Ja depèn de cada plataforma quins rols vull assignar a cadascú. I ja volia parlar-vos també de quines maneres n'hi ha tècnicament de traduir programari lliure. No sé si teniu relació amb la traducció de programari o no, però vamos, jo des de la meva experiència, que no en tenia ni idea, vaig trobar que n'hi ha dues maneres bàsiques de traduir un programa, que és o bé anar al codi font i baixar-te el fitxer de llengua, el fitxer de les cadenes que estan normalment en anglès o en la llengua d'origen, i localment en la teua màquina traduir-les en un editor de text o algun programa específic de traducció i després aquest fitxer traduït ja enviar-lo directament al codi font per a que l'apliquen o per a que
el posen en producció. I la segona manera és que la gent que ha programat l'aplicació hagi pujat el fitxer de llengua a una plataforma web de traducció, com aquestes que vos ha posat ací, que són les més famoses, diria jo, que ofereixen un editor de traducció amb moltes eines i amb moltes ajudes per a que els usuaris no tinguin problemes a l'hora de traduir, perquè traduir en la teua màquina pot generar moltíssims dubtes del context de on està aquesta cadena o si això es refereix a un títol o a una descripció o a un botó. Les plataformes web de traducció ofereixen molta informació de context, de comparació en cadenes en altres llengües com les han traduïdes per ajudar-te si tens dubtes en la teva llengua. A mi, personalment, la que més m'agrada és el WebLite o el WebLate o com es diga, que el LibreOffice, per exemple, ara ha basat la seva plataforma de traducció en el WebLate. I la veritat és que està molt bé. Té moltes característiques que a mi personalment m'agraden per afavorir la traducció. Té glossaris, memòries de traducció, està molt bé. Però Crowdin, per exemple, també és una... Normalment, aquestes plataformes són de pagament per a projectes professionals, però tenen una opció per a que els programes de codi lliure puguin pujar de bades les i les seues traduccions, no? I afavorir el desenvolupament del codi lliure. Crowdin, Transifex, per exemple, són les més conegudes. Per exemple, ara, si voleu, us explico un poc la interfície del Transifex, que segurament, si voleu començar a traduir el programari lliure, és on haureu d'anar a crear-vos un compte. Així, per exemple, és la captura del Nextcloud, que és un servei d'emmagatzematge en el núvol. I teniu, per exemple, a la banda esquerra, quins projectes componen el projecte general de Nextcloud, amb les llengües i els recursos i tal, i en la pàgina principal quins mòduls es poden traduir, quines parts del programa en concret n'hi han separades per a poder traduir i la informació de doncs, estar al 100% traduïda o al 100% revisada i traduïda o falta aquest percentatge de traducció o aquest fitxer és important i l'altre no és tan important. I si cliqueu damunt d'un per exemple, de fotos, que és el que està seleccionat, s'obrirà una finestra amb l'editor de la traducció, que és aquesta pàgina. Sempre el Transifex, cada servei de traducció, cada plataforma de traducció web té el seu editor propi, en les seues característiques i varien prou d'un a un altre. Hi ha que acostumar a ser cada plataforma, però al final són bàsicament totes molt paregudes. Així, per exemple, teniu una llista de cadenes de strings ahí a l'esquerra que té filtres per a mostrar si vols mostrar totes les cadenes o només les cadenes que estan per traduir o les que estan per revisar. I bé, hi ha altres filtres també. I veieu que té informació sobre si ja està traduïda, si encara no està traduïda, si ja està revisada. I a la part de la dreta sí que tenim ja l'editor com a tal, no? On és la cadena i la informació sobre la cadena original i el quadre de text per a enviar, per a escriure la traducció i enviar-la. Ja depenent del rol que tingues dins de la plataforma, pots o desar la traducció, que té un botó que ara està en gris, de desar la traducció, desar els canvis, o si eres un revisor, pots marcar la cadena com a revisada, com que està correcta per a passar a producció. I bàsicament és això. Després n'hi ha moltes ajudes. Tens un historial d'edicions de la cadena, un glossari de termes per si n'hi ha paraules que ja tenen una traducció definida. No? Les plataformes web de traducció són molt útils perquè tenen moltes eines ja incorporades que faciliten la traducció. Si voleu començar a traduir, normalment haureu d'anar a alguna plataforma perquè el procés no siga xocant de baixar-se un fitxer en cru i traduir-lo directament en la vostra màquina. Ja dic, si voleu participar en algun projecte de traducció, hi ha dues opcions. O si teniu un projecte en concret, per exemple, vull contribuir en el Mozilla Firefox o en el LibreOffice, aneu a la pàgina d'aquest projecte en concret i busqueu com col·laborar traduint el programari, que sempre els programes de codi lliure tenen un apartat molt clar de com contribuir. I si no, si vostè igual i voleu descobrir quin programa vos agradaria traduir, aneu a una plataforma d'aquestes, del Transifex o el Crowdin, que sempre tenen un botó que posa explorar o trobar. O podeu navegar per tots els projectes que n'hi han pujats de codi lliure i el que més vos agrade, si voleu, doncs aneu, punxeu, demaneu permís per a traduir i us poseu. Si no, també en Softcatalà tenim un grup de Telegram que és públic, que vos hi podeu afegir per a preguntar dubtes o per a proposar la traducció d'un programa
Per exemple, fa poc un usuari va proposar la traducció del Blender, que és un programa d'edició 3D, que ja estava més o menys traduït, però estava un poc a meitat. I en el grup este de col·laboradors de Softcatalà del Telegram vam organitzar un poc com fer la feina. Llavors, sou benvinguts a unir-vos a aquest grup de Telegram, pregunteu sense dubte i si teniu qualsevol suggeriment de projecte, estem encantats d'estudiar-lo i de veure com es pot fer per a dur endavant.